somnis d'allà. Què tal va això? Us ho esteu passant bé? Sí, no? Molt bé. Quina bona feina. Què tal la calor? Una pintura preciosa i aquesta també espectacular, Estarà bé que fem fotos i que ho pengem a les xarxes socials, que tots els veïns i també l'administració vegi que la poesia i la pintura ens interessa i molt. I ara seguim amb el tercer tàndem i convido aquí la Carri Dorca, com sempre la que sempre que se'n despista, la Carri ve de la Garrotxa. Puja, Carri, puja. La Carri ve de la Garrotxa, d'Olot, tot i que ella diu que no, que ella és de Ridaura, un poblet preciós. És una cabreta, li agrada gaudir de la natura, d'aquells paisatges magnífics, i escriu una poesia molt especial, però sobretot la Carri és una actriu com un campanar. I també ens ha pujat la May. May, que estàs aquí darrere, May Caro, Una pintora molt original, molt creativa, aprenent. Ella diu que sempre està aprenent coses noves cada dia, i això està molt bé perquè a mi m'agraden les persones que, independentment de l'edat que tinguem, sempre tinguem il·lusions, inquietuds i vulguem aprendre coses noves. Molts anys amb els pinzells. Vine un momentet. Quants anys amb els pinzells? Em sembla que uns 40... no. 40 ja? Sí, vas començar de petita, però Vas començar de petita, però porto 49 o 50 ja pintant. May, què ens pintaràs mentre escoltem poesia? Lo que surti. Jo som molt jo, no sigui què, lo que surti. Doncs May a pintar I Carri a recitar. i la Carri a recitar. Hola, què tal? Com esteu? A veure... Me sentiu? Bé? Sí? Ui, m'hauria d'estar molt quieta amb el micro així aquí. Cosa difícil amb tu. Sí. Bueno, moltes gràcies per convidar-me, moltes gràcies Bersans per convidar-me a fer tantes coses aquest any. El dimecres amb les follets rondallaires, ahir amb un micro obert i avui aquí. Em fa moltíssima il·lusió. Però només... Ostres, només tinc un petit problema. I ara vosaltres us pensareu que jo... Bueno, jo no sóc gaire amant del vi. Em costa una mica. I la Júlia, aquesta Júlia que hi ha aquí, em va dir: Carri, hauries de venir, hauries de recitar. I jo li vaig dir: oi, tant que sí, ara mateix. Una cosa, la Carri és repetidora, la Carri l'any passat va participar en la primera edició del Bersans i per problemes tècnics, per dir-ho, no es va negar a dir: Carri, ens ha fet algú per horaris de seguir uns dies. I que Carri, moltes gràcies també per llançar-te a l'aventura altre cop. Certament, això es pot treure d'aquí, que aniré més bé. Agafa-li l'àmbic de la Júlia. Perfecte. Així me sento més còmoda, perquè si m'he d'estar quieta. Doncs la Júlia me va dir per recitar, i li vaig dir: oi tant que sí, ara mateix vinc a recitar, m'encanta recitar. M'encanta tenir gent que me miri i m'escolti. No ho sé, no puc fer-hi més. Però va venir el problema, perquè jo li vaig dir: bueno, recitaré sobre la llibertat. I em va dir: no, home, que no. Has de recitar sobre el vi. I aquí està el problema. A mi només m'agrada el vi blanc, afruitat i molt fresc. Tots els altres vins no els entenc, ni el cava, ni el xampany, no els entenc, només entenc aquest vi. I clar, com que només entenc aquest vi i no sabia què escriure, doncs vaig buscar, me'n vaig recordar que un gran autor francès, Charles de Baudelaire, el qui a mi m'agrada moltíssim, havia fet alguna cosa sobre les borratxeres, sobre embriagar-se. I ara arribo, i resulta que la Mercè Amat també porta el mateix. I diu: ostres, Carri, com ho fem? Dic: no et preocupis, jo tonejo, jo customitzo, i jo destrosso el que va fer aquest senyor, i llavors tu ja ho llegiràs bé. Per tant, no sé qui és que ha dit la Montse Artal, que com el vi, primer el dolent i després el bo. Doncs ara vindrà el dolent i després amb la Mercè us vindrà el bo. Val? L'he anomenat embriagar-se. Ho he fet una vegada, amb vi blanc. I la veritat és que m'ho vaig passar molt bé. És el que importa. I diu així: cal estar sempre embriac. Aquesta és l'única veritat. Per no sentir el pas del temps,
que ens trenca els muscles i ens inclina el nas a terra. Cal que ens embriaguem sempre. Però de què? Doncs fàcil, de vi, de poesia, de virtut o també de llibertat. El que més t'agradi, però embriaga-te. I si a vegades sobre els graons d'un edifici, sobre l'herba d'un prat, al mig d'una muntanya o dins la solitud d'una cambra, ja que quasi bé ha marxat l'embriaguesa, et despertes. Pregunta al vent, a l'ona, a qui passi, a un estel, a un ocellet. Pregunta-li, quina hora és? I ell et respondrà, sigui qui sigui, és hora d'embriagar-se, per no ser esclaus martiritzats del temps. Embriagueu-vos, embriaguem-nos, embriagueu-vos, sobretot, embriagueu-vos del que vulgueu, però embriagueu-vos de justícia, de vi, de llibertat, del que vosaltres escolliu, del que més us plagui. Mercè, ja t'ho he dit que era un plagi. Després vindrà el bo amb la Mercè. Hi ha un gran poeta, el que he escoltat moltes vegades i que ha anat en xerrades seves, que és l'Enric Casasses, que ens diu, aquest poeta diu: només tinc una paraula que fa goig i fa patir. La veritat és una taula, aquesta seria la paraula, per posar-hi un bon pa i un bon vi. La poesia es titula Tan sols bon vi i és la meva pròpia poesia, la primera que he escrit aquests dies per avui. I diu així: ets petit, no fas més de 1,5 metres. Ets un cep, de rabassa cargolada, ho perceps? Ets a la vinya, mai sol, sempre en bona companyia. Et poden, saraments fora que fan nosa, llauren, adobant la terra tu tindràs molta fortalesa. Ara només resta espiolar i ensulfotar. I llavors ve el millor, el veremar. Collir el raïm, el fruit saborós i també olorós, que permetrà fer un bon vi. Vi blanc, de to daurat, vi negre, de color rubí, i vi rosat, servir-lo ben glaçat. I com no, que no me n'oblidi, el vi afruitat, sense deixar el vi generós ni tampoc l'escumós. Quin regal pel paladar degustar un bon vi. És que el vent fa nosa. Ara, aquest poema esmentaré altres poetes en aquest poema, a veure si endevineu qui són, després us ho preguntaré. Vale? És a dir, al final del poema hi ha paraules que són d'altres poetes. I diu així: és un poema dedicat a una persona que està... Bueno, ara no, abans estava a la vinya. I diu així, bueno, no diu així, l'encapçalo així: una vinya verda i resplendent al matí, una vinya daurada al capvespre, una vinya solitària en la foscor de la nit, però sempre, sempre una vinya vigilant. El poema es titula Qui és qui? I és per aquesta gent que abans vigilaven les vinyes. El vinyòvol s'aixeca de bon matí, coneix bé la seva tasca, guardar la vinya dia i nit. Vol que el vinyater sia content, fa la feina sempre amatent, i sota la seva mirada ardent la vinya va creixent. Està joiós, sap que de cada cep en sortiran penjolls de fruit saborós, vermells, negres, grocs, verds o rosats. Cada vinya és una varietat.
La vinya resta tranquil·la, verda, com deia el poeta, i vora el mar, bressolada per la brisa marina. Vinya daurada, deia un altre, el sol banya la teva melangia mentre es respira una quietud divina. El vinyòvol ja ha acabat, el vinyòvol ja se'n va. Encara el cel és un xic clar i en la solitud de la seva cabana a la vinya sent cantar. Gràcies. I ara el darrer. Ai, no! Qui eren els poetes? La vinya verda, va, Montse, que tu ja ho saps. Va, fes de nena i respon. Qui eren? I la vinya daurada? Els nostres dos grans poetes, Tots els coneixiu. Vinga. La base de com fer un bon vi, jo no hi entenc, però sí que hi ha gent que hi entén, segur que estarà d'acord amb mi, perquè ho vaig buscar allà on et diuen totes les veritats, el senyor Google. Diu que no ha variat gaire des dels seus inicis. El vi és una beguda amb història i de cultura pròpia, que ens ha acompanyat i suposo que ens acompanyarà sempre, i potser algun dia el sabré apreciar. El poema se titula Vi, simplement vi. A la vinya hi ha molta feina, comencen a veremar. Hi ha mans tallant penjolls madurs. Hi ha mans portant i carregant cistells de plens de fruit. Hi ha mans al celler a punt per rebre'ls. Tots són corredisses. Es veu que la verema ja té aquestes primícies. El celler van de pressa. Cal premsar amb delicadesa el fruit venerat. Tenir cura de les llavors. Ni tan sols una es pot trencar. No fos cas que el most quedés oxidat. Suc de raïm que has fermentat en el silenci humit de la teva llar. Ara toca fer repòs per esdevenir encara més deliciós. Ens diuen que 5.000 anys abans de Crist els humans ja gaudien de tu, elixir preuat, que qui en pren massa queda embriagat. Els romans t'atorgaren un déus, Bacus, li deien, qui amb tu sempre és present. Ai, vi, ets símbol d'estatus social, ets luxe, ets poder i riquesa, i ets testimoni d'afers de gran grandesa. Vi, tu ets tot això que t'acabo de dir. Jo sóc la simple humana que t'ha definit. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Carri, moltes gràcies, Mei, per la vostra aportació. I doncs seguim, no sé. Sí, Mei, jo voldria que ens expliquessis, veieu bé la pintura que ha fet la Mei, sí? Que ens expliqui, perquè abans ens ha dit que es deixaria emportar una mica per la improvisació i al final què ha sortit, Mei? Bueno, ha sortit el que jo sento, o sigui, tot és una força, ella té molta potència i jo sempre poso el mateix, o sigui, me deixo guiar per la força. Molt de color, molt vibrant, molt intens, no? Molt bé, us agrada la pintura? Sí, no? Bé, quin tàndem, amb quina energia, Molt. Jo les dones de bandera i de potència. I agrair també als pintors, a les pintores, que en poc temps, no deu ser gens fàcil, en 8 o 10 minuts, no? Acabar l'obra d'art, tela marinera. Això sí que se'n diu pintura ràpida. Sí, jo necessitaria 3 o 4 dies,